Bones, aquí en Maglus. Bé, vengo de l'últim tastet que he fet de musicoteràpia, una sessió d'hora i mitja que hem celebrat aquí en Espai d'Ulldecona. Fantàstic, grup de gent, un xalat. Jo crec que l'han passat prou bé, en les cares, en els gestos es notava i per suposat en el que han dit també. Així és que gràcies a tot el grup. Aquí us posaré unes fotos de les úniques que s'han fet i de lo que ha sigut part del tastet. I res, ara desitjar-vos a tots un bon estiu. Ara començo a definitivament acabar el CD de Nanas, que lo tinc allí aparcat. He tingut molt de coses que eren prioritàries i ara la prioritat és aquesta, el CD de Nanas, tots els temes que ja estan en procés i acabats, i a veure si ve la llum cap a la tardor. Prefereixo dir això que si tinc que donar la sorpresa de que al setembre, a l'agost, està millor. No? Res més, com sempre us dic, ens escoltem per aquest univers sonor. I una cosa més que afegeixo ara també, que la llum del teu cor guia els teus passos com cada dia.